Molt bé, bon dia a tothom. Gràcies per acompanyar-nos en aquesta convocatòria. Gràcies també als arquitectes, a la constructora, a les autoritats que ens acompanyen i a tots els que estan fent possible que aquest projecte iniciat entorn a l'any 2010 es vagi convertint en una realitat. La veritat que Mo està experimentant una transformació molt important en aquest moment. Estem tirant endavant projectes que dins el marc de la previsió del Pla General estan fent un canvi positiu a la nostra ciutat, un canvi que demostra un urbanisme que durant dècades s'ha fet pensant en els serveis que necessiten les persones i en una qualitat de vida que és que l'Ajuntament durant molts anys ha volgut per als ciutadans i ciutadanes de Mo. Aquest és un bon exemple. Tot el desenvolupament del pla de circumval·lació, de la zona de circumval·lació, que va fer possible disposar de sòl públic, tant aquí com a les altres promocions que veurem d'aquí una estona, el desenvolupament de la unitat d'actuació d'Escorters de Santiago amb aquesta nova residència per gent gran, que representaran, no?, culminar dins aquest marc de la zona urbana, que finalitza, com sabeu, a la via de Ronda, un seguit de projectes, com dic, fets pensant en les persones, en una ciutat que es desenvolupa, amb una planificació urbanística que es desenvolupa i que dona possibilitats a la gent de viure en unes condicions més dignes. Aquesta promoció, iniciada amb el mandat, o planificada, millor dit, no?, amb el mandat d'esval d'Arturo Begur, posteriorment amb esval de Vicenç Tur, i recuperada el 2015 en la Conxa Juanola i en l'equip que conformam actualment, el que fa és representar amb un projecte, diria jo, el model de ciutat que nosaltres volem. Les escoles infantils, atenció a les famílies, a la primera infància, i un projecte dotacional de vivendes que combinaran la convivència entre gent gran i també gent jove amb possibilitat d'espais compartits, com dic, pensant en la convivència i en que uns amb els altres puguin aportar el millor d'ells mateixos per una vida en comú, una vida en comunitat, que és el que tots volem a la nostra ciutat. Vull acabar agraint a l'IBAVI i al govern de les Illes Balears el seu fort compromís en la ciutat de Mo, principalment amb aquestes quatre promocions que s'estan executant, però també amb altres projectes importants, com he dit, com la residència d'Escorters de Santiago i altres que estan per començar. Per tant, crec que és evident que la col·laboració entre administracions, la bona planificació urbanística, l'aposta per les inversions del govern, també del Consell, que dona suport en alguns d'aquests projectes, fa possible aquesta idea d'una ciutat pensant en les persones. Gràcies a tots, en nom de Ciutadans de Mo, que estan agraïts d'aquesta col·laboració. Bon dia. Gràcies. Bon dia a totes i tots. Conseller Balda, moltes gràcies per l'oportunitat de compartir un moment com és d'avui. Un moment important per el que ja comentaves, Balda, i que postillaré dins un context general. I és que, com bé comentaves, Balda, avui presentam Sabans, amb una de les promocions que des de l'IBAVI s'estan duent a terme gràcies a la sessió d'Et Solar i del projecte que va fer possible aquest equip redactor ja cap a l'any 2010 i que recuperam amb una visió general. Es Balda xerrava d'una planificació de ciutat imprescindible. La visió que ha tingut sempre l'Ajuntament de Mo, amb mans de governs d'esquerres, de planificar una ciutat que creix en paràmetres de sostenibilitat per ser més amable cap a la seva ciutadania i donar resposta en els serveis que la mateixa necessita, és la visió que precisament intentam dur a terme des de Menorca, des de la seva Generalitat. I m'explic, quan van començar el 2015 a governar en equip de pacte, tant en el govern balear com en el Consell Insular i a diferents ajuntaments, teníem molt clar que un dels reptes que havien d'afrontar en els anys venidors era la possibilitat de que els menorquins i les menorquines tinguessin habitatge a disposició, habitatge de qualitat i habitatge a un preu assequible que permetés que tothom tingués un projecte de vida a la nostra illa en condicions de dignitat. Això no es fa
sinó és entre una coordinació entre les diferents administracions, perquè com podeu veure, per una banda, necessitam lògicament en el govern balear, però també en el Parlament, per a què? Perquè legisli, perquè tingui projecte i per això van dur a terme una llei d'habitatge, també perquè reglamenti i perquè executi des de les diferents conselleries com pot ser la d'habitatge de les mans de l'IBABI. Necessitam en els ajuntaments perquè planifiquin el que ha de ser el creixement de les seves ciutats i perquè cedesquin els solars necessaris per dur a terme, entre altres iniciatives, promocions com aquesta. Però també necessitam en el Consell Insular perquè coordini i planifiqui entorn a el que ha de ser, per exemple, allà on volem els diferents usos. Sabeu que vam tenir un debat molt intens el passat mandat i que estem tancant entorn en el PTI d'on han d'anar els usos residencials i on han d'anar els usos turístics, precisament per evitar que la bombolla immobiliària segueixi creixent. Per això és important aquesta coordinació. Però no només queda aquí, també és important tenir una visió d'illa allà on tots els menorquins i les menorquines puguin, com venia dient, tenir un projecte de vida i un habitatge en condicions. Per això són necessàries, per una banda, la normativa, com venia dient, promocions com les que estem tinguent, que en aquest cas vull posar èmfasi en el caràcter intergeneracional de la mateixa, és un projecte molt xulo, perquè no només xerra d'habitatge, sinó que xerra també de les diferents etapes de la vida de la nostra societat, des dels infants que van a l'escoleta i que tindran tot aquest edifici que els abraça, en els joves o les persones majors que podran viure en aquest equipament dotacional, que més enllà de ser un habitatge, pretén ser com una petita ciutat dins una ciutat i donar serveis a les diferents persones que hi visquin. Però com dic, no queda aquí. Està clar que tenim habitatge per endavant, estem xerrant de 87, no m'equivoc, Val·la, 87 habitatges previstos en diferents promocions a l'Ajuntament de Mo, de la mà de Sibavi. En tenim 9 en el migjorn, en tenim 10 més dels 4 que et sumen ja a Sant Lluís i en tenim 12 a Fornells. I seguim preveient que nous habitatges d'aquest tipus siguin una realitat, com dic, per donar accés a habitatge digne a la ciutadania. Però no només això. Està enxerrant que tothom ha de tenir possibilitat de tenir un habitatge. Ho sabíem antes de la pandèmia i la pandèmia ho ha vingut a constatar. L'època de confinament duríssima per tots i per totes va fer que haguessin de, per exemple, habilitar espais per persones sense llar a la nostra illa. Per això és molt important de la mà de l'IBABI i de l'Ajuntament de Mo, gràcies a la bona feina que sempre vull posar en valor de la consellera Gómez, que el Consell sempre més invisible en matèria d'habitatge, té una tasca molt important amb el que és l'emergència habitacional, durem a terme el projecte de centre de baixa exigència, que serà també a Borja Moll, i que tanca aquest relat de donar respostes a les necessitats habitacionals de totes les persones de la nostra illa. I no quedem aquí, ajudes en el lloguer, per part, lògicament, de la conselleria competent, però també del lloguer ètic del Consell Insular, ajudes a la rehabilitació de les diferents habitatges ja existents amb paràmetres d'eficiència energètica, de sostenibilitat i de qualitat de vida. Com dic, no estem davant d'una promoció en si mateixa que sigui una acció singular i sense planificació per part del govern, de l'Ajuntament o del Consell Insular, sinó d'una coordinació entre diferents administracions que a cap, com he començat, pretenen donar resposta a una de les prioritats de la nostra societat, que és tenir accés a un habitatge segons el seu projecte de vida, en condicions de dignitat i que igual hi doni equitat en els menorquins i menorquines de la nostra illa. Moltes gràcies. Molt bé, bon dia a tothom. Alcalde, presidenta, moltíssimes gràcies, empresa constructora, arquitectes, tècnics, resta d'autoritats i mitjans de comunicació que ha volgut cobrir aquesta compareixença. Per jo sempre és un gust, un honor fer una visita a Menorca, illa on la tenim molts d'aquesta comunitat com a referent de polítiques de progrés, de polítiques socials, de polítiques per a la ciutadania. I avui ens trobam fent una visita concreta a unes obres, que en parlaré una miqueta, però també dir-vos que des de la Conselleria, des del Govern de les Illes Balears, fem una aposta clara, decidida, per aquesta política pública d'habitatge que durant molts anys s'havia deixat una mica de costat o s'havia deixat en mans de la voluntat de determinats operadors urbanístics, però que en aquesta comunitat autònoma, i tots ho sabem, la pressió, la demanda del sector turístic, com deia fa un moment la presidenta en el tema del canvi d'usos, ha dut a una pressió sobre els preus que fa que la necessitat de fer habitatge públic en règim de lloguer per la gent, juntat amb totes les ajudes que dona el Consell, lloguer ètic, etcètera, juntat
en la llei d'habitatge de les Illes Balears, que crec que ha estat valenta i decidida, i juntat en la futura llei d'habitatge que s'aprovarà aviat a nivell nacional, ajudarà a poder fer possible aquelles mesures necessàries per equilibrar aquesta distància que hi ha entre la gent que no té problemes de vivenda ni de res altre perquè té possibilitats i la gent que realment, inclús en aquesta comunitat, encara ho passa malament i necessita de la mà de l'administració pública. I per això estem decidits a seguir fent aquesta política d'habitatge. El parc de les Illes Balears públic l'any 2015 eren de 1.800 habitatges. La idea és arribar quasi a un 70% més d'habitatges al final d'aquesta legislatura. Per tant, estem en quasi 1.000 habitatges més. En aquests moments estem construint més de 650 habitatges a les Illes Balears, aquí a Menorca 87,10, però en el conjunt de les Illes. Dins aquest any 2022 tenim previst entregar 534 habitatges, alguns aviat, alguns a mitjan d'any i alguns a lo millor a lo darrer, però aquesta és idea i encara durant l'any que ve estan fent també altres coses. Aquí a Menorca, a més d'aquí a Mahó, que és on més necessitats probablement hi ha i on també un ajuntament d'esquerres, un ajuntament progressista, ja des d'antic ha cedit i ha fet apostes decidides per cedir terrenys a Sibavi per fer-hi aquestes promocions i per això avui tenim el resultat. No és probablement mèrit personal meu ni de l'actual alcalde, sinó d'una política decidida, valenta, cap a fer aquestes promocions. I per això estem en quatre promocions importants aquí, que ja ho explicaré, però també tenim previst fer-ne 11 a Fornells, 11 a Sant Lluís, 9 en Es Migjorn i 35 en Es Castell. Es Castell és el que està més atrasat, que estem ara en un concurs encara d'idees que ja l'hem adjudicat i que, per tant, ja s'està redactant el projecte i, per tant, dins d'aquesta planificació que té Sibavi, sí que ho tenim previst. A Menorca, en el conjunt de l'illa de Menorca, hi ha 227 ara mateix habitatges de protecció pública, però al final de legislatura esperam que siguin 380. Per tant, aquest increment de 153 habitatges de nova construcció són els que es fan, els 87 que estan fent aquí, 40 aquí, 18, 14 i 15, que són tres promocions que sumen el resto, que estan aquí també, però ara no me'n record, Vinent, Costa i Vinent, exactament. Per tant, encara no m'ho he sabut aprendre tot, els noms de memòria, però bueno. És important dir que hi haurà un increment del parc públic d'un 40, quasi un 44%. Per tant, això intenta atenuar, intenta ajudar en aquestes peticions que tenim a Menorca, de 600, més de 650 peticions que tenim avui d'habitatges a Menorca. És insuficient el que fem, però al manco fem coses que crec que són importants, que són necessàries i que estem decidits a seguir col·laborant en els ajuntaments que cedeixin terrenys per fer aquestes promocions. En el cas de Mahó ja ho tenim a la vista. I llavors, per parlar una mica en concretament d'aquest edifici, efectivament, per acabar, expressar una mica quin és el programa d'aquest edifici, que a més és un programa novedós, valent, decidit cap a una, per això es diu un edifici dotacional, perquè més enllà de les peticions, de les llistes que hi ha normals de Sibavi per adjudicar, en aquest cas es destinarà a gent major, per una banda, majors de 65 anys, però també de cada 4 d'aquestos majors de 65 anys hi haurà un jove de menys de 35 anys que farà un complement social, per dir-ho d'alguna manera, en aquesta convivència que volem promoure a partir d'aquests edificis dissenyats perquè tinguin uns espais privatius, probablement un poc més reduïts, pisos un poc més petits, però uns espais comunitaris que provoquen i permeten, lògicament, provoquen i permeten una convivència comunitària que vol ser, com deia molt bé la presidenta o l'alcalde, no me'n record, una ciutat dins la ciutat, un marc de convivència que faci aquesta col·laboració intergeneracional tan bona, creiem, per fer un model de convivència important. Uns espais comunitaris magnífics, uns espais que conviden a compartir
aquesta vida comuna. I a més, jo vull felicitar en els dissenyadors d'això, perquè el que ens han ensenyat em penso que és molt, molt, molt digne, molt més que digne, molt, molt xulo, i realment crec que veurem un exemple important aquí a Maó, que complementa també amb les altres edificacions que he dit que fèiem. Per tant, moltíssimes gràcies per deixar-me jo participar també com a conseller amb això. Sempre és un gust, com he dit el primer, estar a Menorca. Moltes gràcies. No sé si hi ha alguna pregunta. Bueno.